Observo la multiplicitat quasi perfecta d'un brancatge de sublims similituds, rèpliques que creixen a l'ombra d'un patró, incomptables transcripcions de la llavor primigènia. Cobejo dibuixar la còpia quasi exacta d'un nou fullatge, plagiar-ne els seus millors atributs i esventar el delitós fractal, la imatge clònica, en una inèdita conjugació, en una nova aritmètica.